Aquesta activitat que hem fet avui a la plaça de l'Ajuntament s'anomena De l'Horta a la plaça. I bàsicament es tracta de que els llauradors i les llauradores venen amb els seus productes, amb les seues fruites, amb les seues hortalisses del camp i directament venen així a la plaça de l'Ajuntament a vendre-ho. El consumidor no només està comprant un producte de quilòmetre zero, un producte local, un producte ecològic, sinó que a més està coneguent a la persona que està conreant, que està treballant la terra i el que li està venent el producte. Hi ha una connexió directa entre consumidor i comprador. Los productos recién hechos, elaborados, como aquí los yutes o la miel o cualquier cosa, ¿no? Que realmente lo que hacen es disponer de un momento en el que tiene un mercado libre a unos precios asequibles, sabiendo que son productos ecológicos, que son productos de la Comunidad Valenciana y que al fin y al cabo lo que tenemos que defender son nuestros productos.